Tens ganes de menjar-te uns bons canelons, una paella o potser una fideuà? A la Perla Cuina ho trobaràs tot, fet al moment i a punt per recollir-ho. Consulta la carta o els menús. Pots fer el teu encàrrec trucant o via web a laperlacuina.com. Nosaltres cuinem. Tu vine a buscar-ho. La Perla Cuina per tu. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts. Què tal, com estan? Benvinguts un dilluns més a la banqueta de Vilot Televisió, en el que ha estat un cap de setmana mogut d'activitat esportiva, però també a la plantilla de la Unió Esportiva Olot. Repassarem avui ja els primers canvis que hi han hagut. Com dèiem, un cap de setmana que hem estat pendents de molts actes a la comarca, avui especialment dedicats als més petits. Comencem parlant de la Unió Esportiva Olot, que en les darreres hores ha començat a fer moviments a la plantilla del primer equip i aquest migdia s'ha confirmat la primera incorporació de cares a la temporada que ve. Es tracta d'Albert Urriols, biguetà de 24 anys i que prové del Figueres, de la tercera federació, amb qui ha jugat 24 partits, més de 2.000 minuts i aconseguint 6 gols aquesta temporada. Prèviament havia jugat al Vic, a primera catalana, i a les categories inferiors de l'equip usonenc. El club el defineix com a un jugador polivalent i amb arribada a l'àrea. Com veuran ara les imatges, Urriols va marcar el tercer gol del duel al camp de l'Olot, a l'estadi municipal, aquesta temporada. I després de la sortida de Kilian Villaverde de la Unió Esportiva Olot, en les darreres hores, Carles Mas, com dèiem, es sumarà a la sisena temporada a la Garrotxa i continuarà sent una de les peces claus en defensa. El jugador del Pla de l'Estany ha jugat 130 partits amb l'equip, qui també ha anunciat que seguiràs el capità Albert Blázquez. El brasileu jugarà la seva vuitena temporada al club, deixant enrere ara ja la lesió al tendó d'Aquiles, i d'altra banda, David Vigas seguirà també defensant la samarreta vermella des de la banda esquerra. Lateral empordanès ja suma 90 partits disputats entre les dues etapes que ha jugat el club. Qui no seguirà és Xavi Ferrón, que aquesta temporada ha jugat 31 partits i ha aconseguit 3 gols, un d'ells clau a l'últim minut de la darrera jornada de la Lliga contra el Vilassar. I més temes, tothom es pregunta què passarà amb el futur de Mànix Mandiola. Doncs bé, la Unió Esportiva Olot està treballant en els últims detalls de la renovació de Mànix Mandiola al club. Fons oficials del club han assegurat a Olot Televisió que el tècnic Bas renovarà en els propers dies. Aquests dies s'han anat confirmant, com explicàvem ara, diverses renovacions i ara mateix la renovació de Mànix Mandiola, segons el club, és pràcticament un fet, però encara no ho ha fet oficial. Seguim parlant de la Unió Esportiva Olot, en aquest cas d'una mala notícia, i és que aquest cap de setmana s'ha confirmat el descens de categoria del femení de la Unió Esportiva Olot a la primera catalana. L'any que ve jugaran a segona, les olotines que van perdre en el duel clau contra el Women's van perdre per 7-0, i això que el Santa Eugènia va perdre també el seu partit contra el Sant Cugat, i d'aquesta manera, com veuen, la Unió Esportiva Olot queda a la 16a posició, amb 20 punts baixa, juntament amb el Montcada. La Lliga se l'emporta al Santa Susana, que ha estat liderant la competició durant bona part de la temporada. Un altre dels punts d'interès del cap de setmana esportiu de la comarca era, sens dubte, la resolució de les lligues, en aquest cas al futbol territorial, concretament a la tercera catalana, i és que la Vall d'Hostoles aquest diumenge només un dels dos equips dels dos pobles que hi ha es podia salvar, o bé les Planes o bé l'Hostoles, i allà hi vam tenir el nostre company, en Guillem Guardiola. Guillem, benvingut. Doncs sí, hola Gerard, finalment van voler ser tant a Sant Feliu de Pallerols com a les Planes d'Hostoles i finalment, com deies, només se'n podia salvar un. Finalment la Unió Esportiva Hostoles va descendir a quarta catalana, mentre que el Santa Pau i les Planes d'Hostoles va assolir aquesta permanència a tercera catalana. Però què millor si ho anem a veure a les imatges. Aquestes són doncs les imatges que ens va deixar aquests dos partits. En primer lloc, a les 6 de la tarda van voler ser a Sant Feliu de Pallerols per presenciar el partit entre l'Hostoles i el Fornells. Aquest és el primer gol dels visitants, obra de Roger Fortuny. Tot i això, l'Hostoles només va necessitar 2 minuts per remuntar el mat. I ara veurem amb gols de l'Aleix Prat, en primer lloc.
De seguida el veurem que consolidava aquest empat i feia l'1-1. L'Ostoles va ser un bombardeig constant d'ocasions a la porteria. Finalment el partit d'Ica va acabar amb d'empat a 5. Encara més ocasions i aquest és el gol de l'empat que dèiem, obra d'Aleix Prat. Un minut més tard, però, Marc Jurado posava l'1-2. Dianes que no servirien de molt perquè, com mencionàvem anteriorment, el partit va acabar amb un empat a 5. 10 gols són els que es van poder veure aquest diumenge a Sant Feliu de Pallerols. Aquestes són imatges del partit al descans. I a les Planes, d'Ostoles, per la seva banda, allà sí, les Planes va guanyar el seu partit contra l'Atlètic Banyoles. Aquest és el gol que vam poder veure a la segona meitat, gol d'Isiaca, que consolidava la permanència a tercera catalana. Les Planes sí que depenia d'ell mateix per aconseguir la permanència a la categoria. Més ocasions les va tenir per golejar l'Atlètic Banyoles en aquest cas. Més imatges que ens va deixar la represa d'aquest partit. I aquest, precisament, és el moment en què acaba el maig contra l'Atlètic Banyoles. Els jugadors de les Planes d'Ostoles celebrant aquesta permanència, el poble que competirà una temporada més a tercera catalana. La victòria, com dèiem, era vital per assolir l'objectiu de la permanència. Moltes abraçades, molta alegria i celebracions, imatges del vestuari a les Planes d'Ostoles. Pues, exultant, no m'ho crec, no tinc paraules. Ha sigut una experiència molt màgica perquè ho teníem tot en contra. Ha sigut una temporada molt complicada i semblava que no podria ser, però amb la feina de tot l'equip humà que hi ha aquí darrere ha sigut possible. Vam guanyar l'última jornada, que ens va permetre arribar en condicions d'estar vius fins a l'últim moment i al final ens han afavorit els resultats dels rivals. L'altra cara de la moneda, però, ens deixava aquest descens de categoria quarta catalana de l'Ostoles. Els jugadors, però, asseguraven que ara només toca mirar endavant. Bueno, ens sentim una mica frustrats, però no podem reprotxar res a l'equip. Ho hem intentat tot, hem intentat fins al final. Al final el resultat no ens ha acabat acompanyant. I res, l'any que ve tornar-hi, com hem fet fins ara, amb l'equip unit. I res, sí, tirar endavant, que potser baixem de categoria, però l'essència de l'equip i el grup que tenim no ens deixa per tirar enrere, sinó endavant, i és el que hem de fer. Aquests són els resultats de la darrera jornada. Sant Gregori 2, Les Preses 3, Abadesenc 2, Cellera 0, Cornellà del Terri 2, Camp de Bànol 2, Vilablareix 1, Garrotxa 4, Gironès Sàbat 2, Font Coberta 2, Santa Pau 0, Sant Privat 1, Ostoles 5, Fornells 5 i aquest Les Planes 4, Atlètic Banyoles. A la classificació veiem com líder ha acabat el Gironès Sàbat, seguit del Font Coberta i el Fornells. El Garrotxa i Les Preses a mitja taula han finalitzat aquesta tercera catalana en 8è i 9è lloc. I a la part més baixa, les Planes, el Santa Pau, que s'han salvat i, per tant, es queden a tercera catalana, i l'Ostoles, que descendeix a quarta catalana. No hi havia tanta emoció, però aquest cap de setmana també va finalitzar la Lliga de la Quarta Catalana, el grup dels Garrotxins. Anem a repassar com van acabar aquesta darrera jornada dels equips de la comarca. Aquí els tenim: Castellfollit 2, Sant Pere Màrtir 2, Sant Miquel de Campmajor 4, Montagut 5, Bescanó B 3, Camós 1, Atlètic Clot 2, La Canya 0, Osor 2, Serinyà 1, Maià 0, Bonmatí 4, Joanetes 8, Cornellà del Terri B 2, Valldembàs 3, Ripoll 4 i Les Preses B 4, Sant Gregori B 3. A la classificació, l'equip que ha guanyat la Lliga i qui, per tant, jugarà la temporada que ve a tercera serà el Sant Gregori B, que ha guanyat aquest campionat amb 79 punts. El millor equip garrotxà ha estat, finalment, Les Preses B, que ha fet un final de temporada espectacular. Estava a la part mitja de la taula fa unes jornades i, finalment, haurà acabat tercera Lliga amb 62 punts. L'han seguit de prop el Joanetes, que s'ha quedat a 2 punts dels presencs, seguit del Sant Pere Màrtir i a la setena posició el Montagut. A la part mitja, la Canya i Castellfollit, i a la part baixa, Valldembàs, Atlètic Clot i Maià. Hem tingut un bon final de temporada al futbol territorial, sobretot a la Vall d'Ostoles. Ha estat un gran any, Guillem, en el futbol territorial. Efectivament, teníem l'ascens del Bosc de Tosca i aquesta tercera catalana, que ha sigut molt ajustat amb aquest final de temporada, Gerard. Guillem, moltes gràcies per venir-nos a explicar. Només faltaria.
Més temes del cap de setmana, lluny de la nostra comarca, destacar dos resultats en presència garrotxina. D'entrada, el de Genís Grau, que aquest cap de setmana debutava a les World Series, ho va fer a Leeds i va finalitzar a la 44a posició. I com bé explicàvem en aquest programa, el divendres un altre garrotxí, en aquest cas Marc Julià, en hoquei patins, disputava a l'inici d'aquesta final de Lliga, de l'hoquei Lliga contra el Liceo. De moment el seu equip prou té complicat, ja que porta un 2-0 avall amb l'equip gallec i ara estan obligats a guanyar tots els partits que els hi queden. Més a prop de la comarca, però, són dies de tornejos, sobretot de tornejos amb nens, i aquest cap de setmana els protagonistes van ser la gent del Club Futbol Les Preses. Hi ha equips com Les Preses, el Castellfollit, i també hi ha meus companys de la classe. Cap de setmana carregat de futbol, de diversió i de tornejos per a molts nens i nenes d'arreu. Les Preses va acollir la 12a edició del seu torneig per a categories de base després d'un temps aturat per culpa de la pandèmia. Total més de 50 equips que han participat aquí, més de 20 clubs i en total més de 700 mainades entre femení i mainada que han passat aquest cap de setmana i que hauran de passar doncs, per aquest torneig. No? Som un club que ens agrada fer coses, hem hagut d'estar parat doncs, 2 anys i ens agrada doncs, mica en mica doncs, anar tornant a fer les activitats que fèiem doncs, durant tots aquests anys, no? Moltes ganes, no? El torneig escoleta el va guanyar el Sant Pere Martí, el Prebenjamí 2015, l'Olot, el Prebenjamí 2014, el Vall d'en Bas, el Benjamí 2013, l'Olot, el Benjamí 2012, les Preses, l'Alaví, el Vall del Ter, l'Infantil, l'Olot, el Cadet, l'Olot i el Juvenil, el Torelló. Un cap de setmana especial per a molts jugadors, alguns fins i tot que s'estrenaven com a golejadors. Que un li ha passat a l'Aniol, després l'Aniol me l'ha passat i jo he fet un gol. La temporada com ha anat? Molt bé. Per què? Perquè ens hem divertit molt, molt. I també ens hem divertit moltes coses. A Olot, on també hi va haver una gran participació, va ser en un altre torneig, en aquest cas que juntava esport i educació, és el Som Valors, i van participar gairebé totes les escoles de la comarca. 44 equips, representant gairebé totes les escoles de la comarca, van participar aquest dissabte a la 4a edició d'un torneig de futbol que va molt més enllà de l'esport. El Som Valors, que va omplir el camp de l'escola de futbol Garrotxa de nens i nenes de 5è i 6è de primària, que volien demostrar el seu nivell futbolístic, però a la vegada les seves qualitats humanes i de respecte envers els altres. Doncs mira, això va sortir d'un grup d'amics que ens agradava molt el futbol, però alhora doncs, creiem molt en els valors i pensem que el futbol és una gran eina que mou a molta massa social i vam voler doncs, buscar un enfoc diferent, vam voler potenciar tot el que són els valors a través de l'esport, a través del futbol. Llavors vam pensar que una bona iniciativa podria ser ajuntar a les escoles de la Garrotxa i intentar doncs, que en una jornada d'aquestes poguessin venir aquí i es poguessin conèixer entre tots els nanos i bueno, vam pensar que els agradaria. Bueno, els meus germans hi venien i ja sabia una mica de què anava. M'ha agradat molt com el funcionament i tot, i que no n'és dels punts de guanyar, sinó que n'és més de que tenen punts si són mixtes i si juguen bé, i és molt divertit això que fan del més original. Jo no en tenia ni idea de que existia aquest torneig, perquè el meu germà té 2 anys més que jo, però degut al Covid no va poder venir. És una estona divertida com podem compartir temps amb els companys i és una experiència nova que ens emportem a casa. La primera vegada i bueno, m'ha agradat molt perquè està molt ben organitzat i crec que és una ajuda perquè tothom es porti més bé amb tothom. Jo també és la primera vegada que hi participo i també m'ha agradat molt perquè crec que doncs és bueno, un dia que pots passar amb els teus companys i passar-t'ho bé jugant a futbol. I és que més enllà dels gols, es rebien punts per la companyonia i bona actitud, entre altres aspectes. L'equip vencedors van ser els Montsaguts. Ha estat un cap de setmana de tornejos pels més petits de la comarca, però també ha estat un cap de setmana de curses. N'hem pogut seguir dues, una a Sant Jaume de Llierca amb l'Espardenyada i l'altra a Bonavista, motiu de la Festa Major.
Unes 300 persones entre corredors i caminaires van ser presents aquest diumenge a Sant Jaume de Llierca per participar a l'Esperdanyada, la cursa de muntanya organitzada pel grup Estellats i que any rere any creix. Estem molt contents de la resposta de la gent, tot i la pandèmia i en altres curses molt més importants, i tot i així estem molt contents de la resposta de la gent. Molta il·lusió de poder tornar a fer aquesta edició d'aquesta Esperdanyada. Realment estem molt contents per la participació, per tanta gent que ha vingut avui aquí al poble Sant Jaume i gaudir d'aquesta diada. Enguany, la cursa també recaptava fons per un colliga a Girona i la lluita contra el càncer amb un euro de cada un dels dorsals venuts. Per participar a una causa benèfica i més és una entitat que ajuda molt amb els problemes del càncer. En la cursa de 20 quilòmetres i que transcorria per indrets coneguts de la zona com el Puig del Sucre o Can Jou, entre d'altres, va tenir com a guanyador l'atleta del Club Natació Olot, Jordi Roure, després de dues hores corrent. Marilí Benegas va ser la primera classificada en categoria femenina, amb un temps de 2 hores i 18 minuts. Moltes van ser les persones vingudes de fora que, caminant o corrent, no es van voler perdre una ruta per aquest indret de la Garrotxa. És el primer cop que participo en aquesta i bueno, m'ha agradat per el tema de la Garrotxa, que sempre és molt maco. El paisatge és molt xulo. Sí, sí. La província de Girona és molt ben parida. I tant. La sortida de la prova va tenir lloc a les 8 del matí i, com no podia ser d'altra manera, els caminaires van poder fer cim a Santa Magdalena, un dels cims icònics d'aquest municipi de la Garrotxa. Una mica més de 200 van ser els corredors i caminaires que van participar aquest dissabte a la 13a edició de la cursa del barri de Bonavista en motiu de la Festa Major i que enguany volia recordar a la figura d'Albert Pararols, maratonià del Club Atletisme Olot Terra de Volcans, que va morir l'any passat i que havia sigut l'ànima d'aquesta cursa. Usava l'associació de veïns juntament amb l'Albert Pararols, que era també soci del Club Terra de Volcans, que ens va deixar malauradament el mes de desembre passat. L'associació va posar en contacte amb nosaltres per veure si volíem ajudar-los a organitzar i de seguida vam dir que sí perquè era el nostre amic, el nostre company, portàvem molts de quilòmetres junts amb ell i no vam dubtar mai a ficar-nos-hi. Amb sortida i arribada davant del casal de Bonavista, els participants van dur a terme un recorregut de 6 quilòmetres i 300 metres pel voltant del barri, endinsant-se per la Fageda. Feia 3 anys que no es duia a terme aquesta cursa i enguany va tornar amb èxit, doblant la participació de l'anterior edició. Jordi Roure i Esther Canalies van ser els vencedors de la prova. Perfecte, passes per aquí al mig de la Fageda, bueno, entres una mica a la Fageda i s'agraeix molt perquè a aquestes èpoques, com toqui gaire el sol, no pots córrer i en canvi aquí estàs tot el rato sota arbres i està molt bé, 6 quilòmetres i poc. Genial. Estic molt contenta. Feia 10 anys que no feia aquesta cursa i avui l'he tornat a fer en memòria del meu amic Albert Pararols i estic molt contenta perquè li dedico la victòria amb ell des d'on sigui. Pol Rigall i Tània Bertrina van ser els primers classificats dels atletes del barri i Joan Fageda, el millor veterà. Tota la recaptació econòmica de la prova es va destinar a l'associació Síndrome d'Angelman, en total 1.175 euros. Moment de repassar altres notícies destacades dels últims dies, de les últimes hores. En aquest cas parlem del Club Tenis Taula Olot, que ja fa moltes setmanes que van acabar la temporada i que fins i tot se n'aniran amb l'estiu amb la plantilla tancada. El divendres van presentar el fitxatge estrella de la temporada, que no és altre que Arnau Pons. El Club Tenis Taula Olot ha incorporat una jove perla del tenis taula estatal, Arnau Pons, de 19 anys i procedent del Wetor Vega, equip de superdivisió. Pons ha destacat en categories inferiors, compta amb una victòria a l'Open de Bèlgica, ha estat campió d'Espanya cadet, ha passat per equips de la divisió d'honor i ha estat entrenant al CAR de Sant Cugat. Agrair en primer lloc a l'Òscar, a l'Enric, a tot el Club d'Olot, aquesta oportunitat que m'han donat, que em fa molta il·lusió, perquè jo ja la portava, però ells me n'han encomanat encara més, d'assolir aquest repte tan important que es proposen al 40è aniversari i dir que jo ho donaré tot per aconseguir-ho. I és que després d'estar a prop de l'ascens en les darreres temporades, l'entitat olotina fa una aposta més i incorpora un jugador de qualitat que sumen a l'equip els que fins ara ja tenien, Diogo Pinho, Marc Caimel i Arnau Roca. L'objectiu és pujar a la màxima categoria del tenis taula espanyol. El club està en un moment en què la seva estructura econòmica, directiva, esportiva, tècnica, recordar que l'Òscar Gallego, el nostre director tècnic, començarà la seva 14a temporada entre nosaltres i això diu molt
d'ell, i molt de que està fent bona feina, perquè veiem on hem arribat i veurem què ens depara el futur. Ara fa, l'any que ve farà 40 anys del club. I esclar, tens els inicis que hi som, aquí. I esclar, seria maco poder celebrar un 40è aniversari del club amb aquest ascens a la Superdivisió. Tant per part meva com per part de tots els jugadors, el que intentarem serà donar el màxim per intentar assolir aquest objectiu, que la veritat que a tot ens fa molta il·lusió, a tothom ens fa molta il·lusió, a tota la gent del club, molta gent que porta treballant molts anys. Un objectiu que el president del club està convençut que aconseguiran. Amb l'incorporació d'en Diogo, amb la continuïtat d'en Marc, amb el compromís de l'Arnau Roca, i ara amb l'Arnau Pons, vull dir, en Xavi diu i l'Òscar diu, intentarem. No intentarem. No. Hem de ser agosarats i hem de ser clars i catalans. Pujarem a la Super. A l'acte que es va dur a terme a l'Espai Cràter també hi va ser present Joan Massip, un dels millors jugadors de l'Estat en aquests moments i membre de la Junta de la Federació Catalana de Tenis Taula. Des de la Federació Catalana ens enorgulleix aquests equips que tenen tantes ganes de voler jugar a la màxima categoria, fer del Tenis Taula Català un nom, saps? Perquè al final som la comunitat autònoma amb més llicències i això es nota perquè cada club treballa molt fort i aquest és un d'ells, i sobretot donar les gràcies a l'Enric perquè sé que l'Enric ho dona tot per aquest club i l'estima com si fos un fill més de la seva família, el CTT Olot. I aquests dies qui també té molts actes per endavant és el Club Bàsquet Olot, que recordem que celebrarà els 50 anys com a club i aquest cap de setmana també organitzarà el 3x3 al Pavelló Municipal d'Esports Olot. El 3x3 del Club Bàsquet Olot tindrà lloc aquest diumenge al Pavelló Municipal, portarà el circuit professional de la federació i es comptarà amb equips vinguts d'arreu de Catalunya per gaudir d'una jornada d'aquesta modalitat de bàsquet que és olímpica des de Tòquio 2020. És una activitat que cada vegada més a nivell català i a nivell mundial s'està tirant endavant per portar a terme sobretot durant els estius. És una cosa que està molt de moda, que està creixent i que agrada molt als joves perquè és un joc molt més ràpid, és un joc molt més intens i fa molt més estiu. Tota la feina, tota la gent que vindrà amb categories de base, amb categories de formació i amb categories amateur, també vindran els equips professionals de 3x3. Les inscripcions per al 3x3 són obertes fins aquest dimarts i no és necessari ser federat per a participar-hi. S'hi esperen diversos centenars d'esportistes en una jornada lúdica i competitiva. El 3x3 és un dels actes del Club Bàsquet Olot per celebrar els 50 anys, una fita històrica per a una entitat molt arrelada a la ciutat. Una fita històrica per a un club històric que arriba als seus 50 anys d'història, un club emblemàtic arrelat a la nostra ciutat. De fet, doncs, això ja fa 50 anys que va començar aquesta aventura al pati de l'Escola Pia, on un grup de persones van començar a investigar i a provar què era això de practicar el bàsquet en regularitat aquí a la ciutat d'Olot. I des d'aquell moment el club no ha parat de créixer, no ha parat de formar jugadors i jugadores. En motiu d'aquesta efemèride, el club ha decidit canviar la seva imatge, renovar-la. Es presenten noves equipacions i un nou escut, dissenyat per Xavi Baldric, en un procés on hi han participat també Marc Joventeny i Denis Putxin, tots vinculats al club. El blau passa a ser un color més principal del que era fins ara, ara era taronja, però sí que de cares al que és l'escut mantenim l'ala, que és el símbol de la nostra ciutat, i afegim el 1972, que és la data de naixement del club, a baix en una petita part de l'escut, i mantenim evidentment la pilota de bàsquet i la senyera també englobada en aquesta pilota de bàsquet, que al final acaba representant molt el nostre esport. També s'està elaborant un documental per explicar els 50 anys. S'editarà un document commemoratiu i es preveuen altres activitats per celebrar aquest mig segle de vida del club. I avui, per acabar la banqueta, l'últim reportatge dediquem al Bosse Tosca, que aquest cap de setmana va fer la cruenta de la que ha estat una gran temporada amb l'ascens de categoria de l'equip que jugava a segona catalana i que l'any que ve ho farà a primera. I és que aquest cap de setmana van celebrar el tradicional cagaburro, que com no podia ser d'altra manera, va omplir el camp de futbol del seu club, del Bosse Tosca. El Bosse de Tosca va celebrar dissabte els 10 anys del cagaburro en una jornada que va servir per posar punt final a la temporada històrica del club, amb l'ascens del primer equip a primera catalana i l'ascens també de l'equip infantil a preferent.
Estem celebrant com el dia de Cluenda, on volem que tota la gent que forma part d'aquesta petita gran família groga, doncs que estiguem units, que disfrutem, que, com per dir, que ha sigut un any extraordinari i que podem dir a tothom que passi un bon estiu i que ens retrobem, per descomptat, el setembre de l'any que ve. El camp es va dividir, com cada any, en un total de 3.200 parcel·les. Els excrements van donar 5 importants premis. El groc va recaure en el propietari de la butlleta 1856 i corresponia a un vol en globus per la comarca. La número 1487 va rebre el Premi Vermell amb una nit amb esmorzar i dinar per a dues persones a Cabanyes Entre Valls. Per altra banda, el Premi Verd va recaure en la butlleta número 2812 amb una nit a la suite de l'Hotel Mas La Ferreria de la Vall de Bianya i un dinar o sopar per a dues persones a Cal Enric. La butlleta amb el número 2410 va rebre el Premi Blau amb un cap de setmana a PortAventura i Ferrari Land. Per acabar, el Premi Rosa el va adquirir el número 1317, el premi una nit amb esmorzar a l'Hotel Vall d'en Bas i un dinar al restaurant 15 Ous. Els quatre guardonats, com s'ha fet també en les darreres edicions, podran fer una passejada en burro pel Parc de Pedra Tosca. El cagaburro va ser l'activitat principal, tot i que a la jornada, precisament, no li van faltar activitats. I un últim apunt abans d'acabar el programa, i és que finalment també s'ha confirmat que es jugarà el partit a un rumor de veus que podríem dir que era el de la Unió Esportiva Olot i el Barça. Recordem que aquest any és l'any del centenari del Club Olotí i serà el dia 13 de juliol, encara no s'ha concretat l'hora, però quan es jugarà aquest duel entre la Unió Esportiva Olot i el Barça. Amb aquest apunt de la Unió Esportiva Olot, doncs arribem al final de la banqueta d'aquest dilluns. Nosaltres tornem divendres. Que passin una bona setmana. Ascensor Serra, 90 anys pujant junts.